Molt bé, mireu, aquest quadre, aquesta il·lustració de la Nono Rueda, ens servirà, una gran artista la Nono, ens servirà per veure clarament l'anatomia. Aquí tenim la vagina sagrada. Llavors, veieu que per l'uretra, aquí és per on surt l'ejaculació, pel mateix foradet del pipí, però no és pipí, no podem confondre. Això l'Aguilar als seus vídeos ho diu claríssim. Llavors, jo m'he vist tots els vídeos. Laura. És que és una mica tens, no? Joana, vull dir que, no? No, dona, estem en un ambient segur, estem les tres només. No heu de patir per res. Val? Llavors, jo m'he vist tots els vídeos. Us ho juro que sé perfectament com és el moviment. Val? Relaxeu-vos, sisplau, escolteu la música, respireu profundament. Jo us ho faré, d'acord? Ara posaré els dits. Però és que potser el meu cos no ho pot fer. M'entens? Vull dir, les anatomies són tan diverses que, no? Vull dir, no? Toca't una mica. Sí que pots. Digues, sí que puc. Obrir les comportes, Preparades? Joana! Joana, baixa una mica. Així, molt bé. Laura, relaxa. És que no sé si m'agrada, Joana. Sí que t'agrada. Relaxeu. Respireu profundament. Permetre. Noies, molt bé. Amiga. Bueno, ara jo, no? Home, Joana. Jo tinc les ungles molt llargues. Però quina barra! Purrup